com jo parlaré de transparència i com una de les qüestions que ens han estat plantejant els ponents és quanta gent havia aquí de l'administració de justícia, us importaria aixecar la mà la gent que sou i que esteu treballant en l'administració de justícia específicament? Gràcies. Era per saber-ho. I entre altres qüestions, perquè coneixem molt gent del departament i veia moltes cares conegudes, i també per centrar el discurs, no? Segons també el foro específic de percentual que es donés. Jo, clar, sempre quan és toca l'última paraula, ja s'han dit moltes coses, però jo crec que sense haver-nos vist abans ens hem organitzat bastant bé, en el sentit de que crec que no és sol aparent en el que comentem i sí que completarem en si el que és l'objectiu, no?, de la xerrada d'avui. Jo parlaré de transparència i accés a la informació en l'administració de justícia, i clar, dic en l'administració de justícia, perquè evidentment és el tema que toca, i jo demano disculpes a aquelles persones que treballen en l'administració de justícia si en algun moment, algun concepte, jo que no treballo en l'administració de justícia, se m'escapa. Per això felicitava a la magistrada. Continuem. En el tema què és i com definim la transparència, hi ha moltíssimes definicions, s'han donat moltíssimes, i aquestes que jo he posat podem afegir moltíssimes més, vull dir, podem afegir moltíssimes. Dient que la transparència és un dret dels ciutadans, una obligació de les institucions per a contribuir a que el comportament dels servidors públics s'ajusti als principis ètics i de legalitats. Dient també que és un dret dels ciutadans per aprofundir en la legitimació i el control de les institucions en democràcia. Un mitjà de regeneració democràtica i de confiança per als ciutadans, un instrument per incrementar el rigor i l'eficàcia en la manera de treballar del govern i les institucions, i una necessitat per aprofundir en la legitimació i el control de les institucions en democràcia. Quan es parla així a grans trets d'aquests temes, sempre dient ja està molt situat en l'àmbit de la transparència el poder legislatiu, el poder executiu, i té una assignatura pendent el poder judicial, però probablement per aquesta complexitat que s'explicava abans. Contextualitzant una miqueta com està la transparència a nivell global. Sabeu que Espanya va ser un dels últims països de la Unió Europea en formular una llei de transparència i en regular la seva transparència. Un dels últims, no us dic qui quedava darrere perquè ens posa en un mal paper. He fet aquí aquesta diapositiva, és molt clarificadora de lo que és la llei, què regula la llei. Regula qui són els subjectes obligats, d'acord? A qui està sumès a tots els temes de transparència. Quan dic transparència, regula tot el que és publicitat activa, d'acord? Vull dir, tot el que ha de ser públic, tot el que el ciutadà pot accedir, sense necessitat de fer l'accés, vull dir, de forma directa. Regula la informació pública, que aquí és la part, diguéssim, passiva de l'administració i activa del ciutadà, que ara ho veurem. Vull dir, regula aquella que diuen ara accés a la informació pública, i que és quan un ciutadà no troba la informació que necessita i vol més informació de la que en aquest moment està regulada o està estructurada en els portals de transparència. Regula el registre de grups d'interès, que ja sabeu, i aquí a Catalunya és l'única legislació que té regulat el tema del registre de grups d'interès, i per tant aquí en estat dels primers. Regula el bon govern, que quan parlem del bon govern estem parlant dels temes que deien abans, de totes les cartes de serveis, de la qualitat dels serveis, de la millora dels serveis, tot això seria el bon govern. El govern obert, que estem parlant de lo que és el context de participació de la ciutadania, el que és la informació pública, el que són les dades obertes, com apropen la informació al ciutadà i com participa el ciutadà en els temes públics. Regula també el que és el sistema de garanties per al ciutadà, vull dir, tota aquesta aplicació de la llei, què sistemes de garantia, i regula qui són les institucions que vetllaran, que en aquest cas tenim moltes institucions que estan vetllant, tenim la Comissió de Garanties, el Síndic de Greuges té un paper important, el Tribunal de Comptes, l'Oficina Antifrau, vull dir, regula tot el sistema de garanties de l'aplicació. Després, l'avaluació de l'aplicació de la llei, diu com avaluem, obliga les administracions
a que transparentin aquesta avaluació, les obliga en informes semestrals en alguns casos, anuals en altres, a posar tota la informació de com s'està implementant la llei de transparència i l'aplicació de la llei, que aquí és pues, com s'ha de fer, de quina manera. D'acord? Aquesta és bé, perquè tingueu els flaços de lo que regula la llei de transparència. Lo regula, he posat la llei catalana, però bàsicament la llei estatal també lo regula. Si mireu, jo no sé si és que es van posar d'acord, però és fàcil recordar aquestes dues lleis, perquè és el mateix número un any abans i després. Vull dir, la llei catalana és 19-2014, la llei estatal és 19-2013. Com veieu aquí, evidentment, es dona competència a les comunitats autònomes per crear la seva pròpia llei i ara veurem com està la situació en el context general d'Espanya. Què diferències hi ha entre la llei estatal i la llei catalana? Bàsicament, la consagració del silenci positiu en les sol·licituds d'accés a la informació pública, que sí que té la llei catalana i no té la estatal. D'acord? Per tant, aquí ningú pot dir passa el temps, no contesto, sinó que hem de donar resposta. Inclús passat el temps, hem de donar resposta. El silenci positiu està obligant a canviar moltes de les qüestions de la forma de treballar de les administracions i després entraré a comentar-ho. La regulació dels grups d'interès, que com deien abans, no està regulat en la llei estatal i que ens ha suposat un tema de transparència pública en l'administració de la Generalitat molt important. Vull dir, ja sabeu que en aquest moment són públiques les agendes de tots els alts càrrecs de l'administració que han de transparentar quan es reuneixen amb qualsevol grup d'interès. El grup d'interès té un concepte molt ampli, vull dir, pot ser des de associacions professionals, sindicats, les associacions sindicals, les empreses, les consultories, vull dir, quan hi ha una reunió específica de qualsevol alt càrrec, està transparentat. Fins ara, de fet, ja està a punt de sortir, sortirà en el moment, vull dir, perquè aquí l'important ara ja no és simplement la transparència i com a tal, sinó en quin moment, vull dir, la rapidesa en la que tu pots tenir la informació. I per tant, si jo avui un alt càrrec, el director del centre d'estudis com a alt càrrec present, pues, si avui es reuneix, demà la informació pot estar ja a l'abast de tothom. Val? Per tant, és una forma de control que també fa el ciutadà de quines són les relacions de l'administració amb els grups d'interès. També hi ha un increment de transparència en àmbits sectorials que no regula la llei estatal i que sí lo regula la catalana. I, com deien abans, clar, no referencia a l'administració de justícia. És veritat que per la complexitat que té, alguns diuen que la llei estatal ha deixat una assignatura pendent. Jo crec que no, que és difícil fer una regulació i que hauria de tenir la seva pròpia específica. Però sí que regula el que deien òrgans de govern. En aquest cas, sí que regula la transparència del Consell General del Poder Judicial. Els enfocs, diguéssim, de la transparència, aquí perquè us queden clar els conceptes que jo crec que són importants, el que deia abans, dient transparència activa en tota la publicitat que tenen els webs i és el deure que tenen les administracions de posar a l'abast de la ciutadania la informació que està regulada, que és molt àmplia, aquesta publicació de la informació i l'actualització i la presentació de la informació accessible. Després veient, no per complir transparència, fent transparència, a vegades estructuren la informació i de fet estem passant totes les avaluacions que fa Transparència Internacional i les passen amb nota elevada. Val? I sí que és veritat que la informació està molt bé estructurada. També és cert que és fàcil estructurar la informació perquè la llei ja pauta molt bé quina és la informació que s'ha d'oferir a la ciutadania. Però quan entres a revisar la informació, veient que encara falta molt recorregut, vull dir que la informació encara no és suficientment clara, que no és fàcil trobar-la, que la informació no està estructurada perquè tu puguis entendre'l ni tractar-la, ara cada vegada més el ciutadà vol una informació, vol tractar la informació, no vol que li doni ningú volent les coses fetes. A vegades necessites una dada i perfecta si la tens, però moltes vegades tu vols fer-te la teva pròpia valoració i avaluació. I per tant, és el que diuen dades obertes, necessitem que les dades siguin originals per poder treballar-les. No volem que ningú maquilli les dades i que ens exportin
informació en funció de, de lo que l'altre vol vendre. No? Moltes vegades hem dit sí que hi ha molta informació en alguns llocs, però a vegades tenim dubtes. Quan les dades són originals i tu les pots veure i les pots treballar i pots arribar, no?, a la decisió que vulguis o a la informació que hagis volgut consultar, és molt millor i és quan realment es mesura, no?, els índexs de transparència. L'accés a la informació pública, la transparència passiva, el dret de la ciutadania, evidentment està i és molt visible en tots els portals de transparència, és l'accés a la informació, un formulari molt senzill, una signatura molt bàsica, s'envia a l'administració corresponent i, evidentment, hi ha uns terminis de resposta. I aquí, en aquest temps, per posar-vos algunes xifres, hem vist que realment la ciutadania vol transparència però no estem massa preparats per exercir els nostres drets. O almenys jo ho crec així. Perquè, per exemple, a Catalunya, en l'accés a la informació pública, des de juliol del 2015, que és quan comença a posar-se en marxa el tema, fins juliol, en el primer any, simplement hi ha 714 accessos a la informació pública. Són molt pocs, no? Per a una ciutadania que vol transparència, per a una ciutadania que vol informar-se, que vol saber què està passant, per a una llei que ve darrere de molts temes de corrupció, de molts temes, sembla com que és molt poc, no? A mi em sembla 714 molt poc. L'últim semestre del 2016, exactament 399. Tampoc s'ha estat molt incrementalista. No tinc les dades ara mateix perquè es fan informes semestrals i possiblement ara al juliol estarà a punt de sortir l'altre. Aquesta informació la teniu en els portals de transparència i podeu accedir perfectament a tots els informes d'avaluació. Fixar-vos també, per donar una dada que a mi em sembla molt important, que clar, per a l'accés a la informació pública també s'ha d'estar preparat. De totes aquestes informacions, la primera dada que us he donat de l'any, el 22,14 de les preguntes estava en dos o tres persones. Molt poca gent concentra el gros fonamental de les preguntes. En aquest moment, en els últims sis mesos avaluats, el 42,21% simplement són de 5 persones. 5 persones han acumulat el 42,5% de les preguntes i una persona en concret 119 preguntes. Imaginar-vos quan jo us comentava que realment és poca activitat en la informació pública, imaginar-vos el que és això. Qui pot ser aquesta persona? No ho sé, això no s'ha transparentat. Però sí que és veritat que hem pogut comprovar que l'accés a la informació pública no és molt del ciutadà normal, de peu, que no. Habitualment utilitzen els accessos a informació pública els periodistes. El periodista és una font habitual ja, perquè a més és una forma ràpida d'obtenir informació i d'obtenir molta informació. Jo dic moltes vegades fent els articles, quasi, de tota la informació que estem donant. També l'han utilitzat, que jo crec que no és la via correcta, perquè tenen els foros d'actuació, però també l'utilitzen bastant els sindicats. Vull dir, els sindicats estan utilitzant també els accessos a la informació pública i també un altre col·lectiu que l'utilitza molt són els investigadors. És que donem molta informació, vull dir, és increïble el cost que està tenint a nivell de treball per l'administració donar resposta al tema dels accessos d'informació pública. I després deien la transparència col·laborativa. Aquesta transparència de govern obert, aquesta transparència que necessitem al ciutadà implicat, perquè també si estem fent aquests esforços perquè després no es consulti res, perquè després ningú s'interessa per el que fem, el que comentaven del llenguatge de l'administració de justícia és un tema molt important. Vull dir, si diem de baixar, no?, i de fer un llenguatge més proper al ciutadà és perquè volem que ens entenguin, volem que quan ens valorin ens hagin comprès, perquè si no, evidentment, estem una miqueta com en dos mons diferents, no? I per tant, volem apropar-la d'aquesta manera. Per tant, la participació ciutadana en el tema de transparència és la base fonamental d'un estat transparent. Com està la transparència en les diferents comunitats autònomes? En aquest moment, el 100% de les comunitats autònomes tenen portal de transparència. Sense llei pròpia, està Madrid, Cantàbria i Ceuta. La resta tenen una llei pròpia, com la té Catalunya. Pendent d'aprovació, ja porta temps, està la llei del País Basc, que encara no la tenen regulada, però estan a punt.
i sense òrgan propi de reclamació i adherint-se al Consell de Transparència estan Cantàbria, Castilla, La Mancha, Ceuta, Extremadura, La Rioja, Madrid, Melilla, Astúries. Com veieu, hi ha gent que sí que ha fet la seva llei de transparència, però no ha posat l'òrgan, diguéssim, garantista. Així com Catalunya té la Comissió de Garanties, val? I la llei, o sigui, l'Estat té el Consell, val? El Consell de Transparència i Bon Govern, aquest Consell, d'alguna manera, vetllaria per els recursos que es produeixen o es puguin produir en aquestes comunitats autònomes. D'acord? Hi ha gent que està més al 100%, ho té tot molt més empastat, diguéssim, i té la llei i a més té les garanties i té les comissions o consells als que arriben les reclamacions. Hi ha comunitats autònomes que han optat, no sé si, com ho diuen, per economies, han optat perquè el propi consell sigui el garant, no? d'aquest compliment. El portal de transparència no he posat tots, perquè tots tenen una mateixa estructura. Penseu que la llei ja és d'estructura i, per tant, tots han seguit les pautes i les categories que té la llei per estructurar els seus portals de transparència. No sé si vosaltres heu consultat molt el portal de transparència de la Generalitat de Catalunya, però, com veieu, en primer lloc està el tema del dret d'accés a la informació pública. Fan preguntes que situen la part més destacada d'aquelles qüestions que la gent està preguntant, i aleshores ja fan la pregunta perquè entres directament a com es fa tal qüestió o com està el pressupost del govern. I la resta són els temes de com s'ha organitzat. Quan vosaltres entreu a organització, pues podeu veure tot com està estructurada l'organització de la Generalitat o l'acció de govern, que són tots els plans i actuacions que fa el govern. La funció pública està molt desenvolupada perquè la funció pública ja tenia, que és el que hem comentat abans, per fer transparència hem d'estar organitzats i hem de tenir la informació, vull dir, hem de tenir dades molt informatitzades perquè sigui tot més automàtic, i la funció pública ja tenia molt estructurada la seva informació i aleshores podeu accedir perfectament a totes les qüestions de quants funcionaris, de quines edats, quins sistemes de provisió, vull dir, selecció, tot això està molt estructurat. I així, en la part d'economia i finances, com veieu, no és necessari donar la volta a totes les àrees. El pla de transparència judicial, hem fet així com hem contextualitzat com tenia transparència a nivell global, i en el pla de transparència judicial, és veritat que jo aquest cap de setmana en concret escoltava una jornada del centre d'estudis que es va fer l'any 2014 sobre transparència judicial, abans de que s'aprovés la llei catalana. Val? Ja en aquell moment sortien coses com les que estan sortint ara. És veritat que s'ha evolucionat, jo crec que s'ha evolucionat bastant des del 2014 ara, però sortia aquesta complexitat que deia abans la jutge, sortia la problemàtica, tot el tema de protecció de dades, tot el tema dels interessos a tercers, però sí que és veritat que ens queda pendent, no?, la gran assignatura, que són, ja sense entrar en la informació específica, que es pot donar anonimitzada o no, sinó en les dades globals. No tenien encara estructurades les dades globals, que com comentava abans el consultor, no?, i com comentava Xavier, es necessiten per poder millorar el treball. Si no saben què passa, ni com es fan els procediments, ni els temps que triguen, ni difícilment podem fer i plantejar plans de millora. Per tant, el pla de transparència judicial, què objectius es proposa? Es proposa conèixer la durada real dels procediments judicials per valorar aquelles disfuncions que provoquen. Conèixer el volum de la càrrega de treball de cada òrgan judicial per fer la planificació acurada en les inversions, però de tot tipus. Publicar en temps real el resultat dels litigis i sentències, així com les execucions per valorar l'eficàcia de la justícia. Conèixer la qualitat de compliment dels intervinents en l'administració de justícia a través de les estadístiques i enquestes que comentaven abans. Tot això no vol dir que sigui sol de l'administració de justícia, que quan plantegem que tenim moltes coses fetes, nosaltres tenim moltíssimes assignatures pendents com a administració de la Generalitat. Això sin dubte. El pla de transparència judicial dona 20 categories que, us he de ser sincera, jo desconeixia, i quan les he llegit durant aquesta setmana m'he quedat
increïblement al·lucinada perquè és, fa una descripció de tots aquells indicadors que s'haurien de tenir, bueno, i que s'han de treballar perquè estan dins del pla de transparència judicial, que si teniu temps, jo crec que falten poques coses per d'alguna manera definir de tot el que s'ha de fer. Són 20 categories amb centenars d'indicadors dels quals no exclusivament tracten de l'àmbit judicial, sinó també interrelacionen. Perquè una de les qüestions que la transparència dona i que la transparència ha de donar és la prevenció i com treballem per fer noves polítiques, on hem d'impactar les polítiques. Si no es té aquesta informació i es té aïllada, a mi simplement que un procediment trigui un temps concret probablement està molt bé, és un indicador de procés que necessito, és un indicador d'eficàcia, ho necessito, però també és veritat que a través de les sentències i a través de la informació judicial es pot saber què és el que està passant a nivell socioeconòmic en determinades parts del país o què està passant a nivell d'Europa, perquè realment la informació no està exclusivament o no ha d'estar concentrada en una administració concreta. La transparència, si funciona, és quan és comparada. Si jo no sé el que estic fent en relació a altres, difícilment sé si estic molt bé, si ja em puc quedar aquí o si he de continuar evolucionant. Per tant, el fixar, com s'està plantejant a nivell de la justícia europea, indicadors que puguin ser comparables és molt important. De la mateixa forma que, evidentment, Catalunya necessita comparar amb la resta de comunitats autònomes per saber si estem millor o pitjor, si tenim uns professionals que compleixen de forma més ràpida el tema, si les sentències, per exemple, saber si respecte a un mateix delicte hi ha jutges que es queden en la part menor de la pena o van a la més alta. Vull dir, circumstàncies concretes que també es poden avaluar i que moltes vegades és difícil fer-ho. La regulació i l'evolució de la transparència en l'administració de justícia ve de lluny, vull dir, no és un tema que s'estigui plantejant ara. El Pacte de l'Estat, aquí he posat algunes de les referències, el Pacte de l'Estat per a la reforma de la justícia, el 2001, l'aprovació de la Carta de Drets dels Ciutadans, que jo crec que marca el camí per on ha d'anar l'administració de justícia, el 2002, la llei 15/2003 de 26 de maig, que és reguladora del règim retributiu de la carrera judicial i fiscal, també en el seu títol 3 parla del pla de transparència judicial. El pla de transparència judicial que s'executa a posterior i que es defineix, que és el del 2005 i que és aquest el que comento, que feu una lectura perquè és molt interessant. L'acord de la Comissió Permanent del Consell General del Poder Judicial de 18 de novembre de 2014, que ja aprova la integració de l'accés a la informació pública dins del que és la pròpia configuració del Consell, i el protocol de comunicació de justícia del 2015 aprovat en el ple de l'òrgan del govern de la Judicatura per traslladar una qüestió que és molt important i que probablement sigui deficitària i que ho estem comentant, per traslladar com hem de comunicar i com s'ha de comunicar la tasca dels jutges i com els jutges han de complir amb els seus compromisos de transparència. Això s'ha focalitzat en l'Oficina de Comunicació del Consell General del Poder Judicial perquè a vegades no és el que fem, sinó com transparentem el que fem o com traslladem a l'opinió pública el que estem fent. La part pedagògica aquí és superimportant i és una de les qüestions que més es reclamen. La relació, abans l'hem comentat, la relació de la llei estatal, de la llei de transparència i bon govern i el poder judicial, ja l'hem comentat, i lo explicava la Lluís molt bé, la distinció entre els òrgans de govern i el que és poder judicial, el que és la part jurisdiccional que ha quedat fora de la llei de transparència i el que ha quedat dins de la llei de transparència, que bàsicament han estat el Consell General del Poder Judicial, el Tribunal Constitucional per un altre lloc, però això és més entendible, I us he posat l'article específic on entra, diguéssim, la llei de transparència, el Consell General del Poder Judicial, en la part que toca, no en la part jurisdiccional, sinó com a òrgan de govern, i queden fora del marc de la llei, evidentment, jutges, magistrats, Ministeri Fiscal, l'Advocacia General de l'Estat. S'ha qüestionat molt perquè el Ministeri Fiscal, per exemple, no està, i perquè l'Advocacia General de l'Estat no està, també implícita a la llei. I la Llei Orgànica del Poder Judicial i el Reglament de l'1 del 2000 també regulen les obligacions actives de publicitat i accés. Si veieu, hi ha moltíssima regulació, com veieu també, i després ho diuen, és una regulació molt fragmentada, possiblement el que falta és unificar informació que està molt fragmentada en diferents lleis.
com no podia ser de cap altra manera, el portal de transparència que deien abans, el Consell té un portal de transparència propi, i no serà el Consell de Transparència el que dirima lògicament sobre omissions o sobre queixes del Consell General del Poder Judicial. Això està clar. Aquí jo crec que hi ha un buit, no?, important, que és, clar, el Consell d'alguna manera ha preparat tot el que és el sistema d'accés a la informació pública, però contra aquestes resolucions o contra aquest silenci negatiu no hi ha més que el contenciós. Vull dir, no hi ha cap òrgan, i això el Consell també se l'està plantejant. Bon govern i codi ètic és una de les qüestions que fa poc temps ha regulat el Consell General del Poder Judicial, lògicament tenint en compte les qüestions claus, que és la independència, la imparcialitat, la integritat i la cortesia, diligència i transparència amb tots els ciutadans, i ha creat la Comissió d'Ètica Judicial. D'acord? Aquí us poso una miqueta un mandat de 4 anys, no es pot repetir, diguéssim, mandat, etc. Les condicions en les que s'ha regulat la Comissió d'Ètica Judicial. Aquí està el portal, per posar-vos, el portal que, com veieu, també té estructurada la informació de diferent forma, però és el portal de transparència del Consell General del Poder Judicial. És molt interessant i a mi també m'ha sorprès una qüestió. Per exemple, en la part de processos selectius, de nomenaments discrecionals, té un nivell de transparència màxim. De fet, al Consell l'han felicitat perquè de tots els organismes ha tingut la puntuació més alta en transparència. En el portal de transparència del Consell podeu veure absolutament dels jutges que pertanyen i tal, on van, què agafen, el cost del bitllet d'avió, el cost de l'hotel, vull dir, teniu absolutament posat totes les qüestions a nivell de costos que tenen en qualsevol sortida que fan. Per tant, és un nivell de transparència bastant interessant. I en això que us comentava dels processos selectius, podeu arribar fins a l'entrevista. Vull dir, no simplement teniu els candidats que es presenten aquests llocs que es diuen discrecionals amb tot el seu currículum, sinó que també es pot visualitzar l'entrevista que les fan. Vull dir, que més transparent que això, vull dir, que en un lloc discrecional tu puguis saber quins són els mèrits que té la persona per escrit, però que a més, no, per si hi ha algun dubte, puguis visualitzar l'entrevista que realitza, és un tema molt interessant i que a mi m'ha sorprès perquè no sabia que s'estava fent. Per tant, com concluirien tot això? Concluirien dient que el compliment actual a nivell global de la llei és deficitari, les administracions no estan preparades ni disposen de mitjans per fer el compliment efectiu. Així i tot, sobre una puntuació de 100 en l'última valoració de l'INCAU, que és l'índex de transparència de les comunitats autònomes, Catalunya ha tret el 98,2%, em sembla, per cent. Per tant, un índex molt alt de transparència. Però jo us comento el que deia abans. Quan entres, nosaltres que ja tractem la informació de dins, quan entres veus que ens falten moltíssimes coses. Vull dir, la majoria de la informació no pots accedir de forma directa, encara ens resten pendents molt PDFs que no pots treballar, falta moltíssima dada oberta, vull dir que falten moltes coses. Sense una correcta gestió de la informació, la transparència resulta cara, insostenible. És el que deien abans, no? Difícilment tu pots accedir a segons quines coses si no estan estructurades i tu no les tens informatitzades. La transparència també, dic, és impossible sense una implicació dels funcionaris, no? I si un sistema, sense el sistema organitzat dels processos de treball. És el que comentaven, és que tot això gira una miqueta en tot el que s'ha dit anteriorment. Una transparència real, i insisteixo, és la que parla amb la ciutadania i la impulsa a la participació de la vida pública. Si els ciutadans no participen, no podem parlar de transparència. I a vegades, el que deien abans, s'ha de tenir en compte que un ciutadà actiu és el que fa créixer i és el que fa millorar a l'organització. Un ciutadà inactiu fa que si no es necessita més, no fem més, perquè les administracions i qualsevol empresa no competitiva, diguéssim, l'administració competeix en moltes coses, però probablement en això no, si no es requereix més,
probablement no es donarà més. I per tant hem d'educar ciutadans actius en la transparència. Una bona transparència és la que ofereix contrastar la informació. Això és molt important, per això jo deia lo de les dades d'origen, és molt important. Dubtem sempre de les dades maquillades, dubtem sempre de les dades que se'ns ofereixen, que a vegades la dada disposes d'ella, però depèn com la lectura de la mateixa, tots ho hem fet, tots hem maquillat dades a l'hora de publicitar-les. I no és que siguin errònies, les dones com tu vols donar-les, no són errònies. Tota la informació es pot mirar des de diferents òptiques. I complir la llei, per això insisteixo, no garanteix ser transparent. I per últim, en l'administració de justícia, està clar que encara no, queda un llarg camí per recórrer, que la transparència pot fer canviar, sens dubte, també la imatge d'opacitat i desconfiança que genera l'administració de justícia en la ciutadania, i que s'ha de regular en l'àmbit de transparència evitant la fragmentació actual de la normativa encarregada d'aquesta transparència. Per tant, jo crec que són els punts finals, i a partir d'ahir, Yolanda, passem a debatre i a la reflexió que vulgueu. Molt bé.